Jo visc al camp i aquesta nit, prop del galliner de casa meva, han circulat un parell de guineus. Per sort, no han pogut entrar i no se n'han menjat cap. Però m'han fet pensar en les faules d'Isop sobre les guineus i, per tant, he anat a buscar aquest llibre per explicar-vos-en un parell. I la primera faula parla d'una guineu i el raïm. I diu així. Diu, una guineu es passejava per un camp ple d'arbres fruiters i de parres carregades de moscatell madur d'aspecte deliciós. I una de les parres era plena d'uns raïms enormes i gustosíssims. A la guineu, només de veure'ls, se li feia salivera a la boca. I ella que sí, que es va posar a fer voltes sota l'emparrat per mirar de saltar i abastar els raïms. Cada vegada mirava de saltar més amunt. Els primers salts van ser d'entrenament. Va començar fent bots. Després va saltar des de diferents costats i també ho va provar agafant embranzida primer. De fet, la guineu ho va intentar durant molta estona. Però la veritat és que, encara que s'hi acostava, les potes de davant no arribaven a tocar cap gra de raïm, així que encara menys hi podia fer arribar a la boca la llengua o les dents. Cansada de fer l'esforç, però mantenint la supèrbia que caracteritza els qui estan acostumats a aconseguir tot el que volen, va iniciar la retirada, enfadada, mirant de reüll els raïms, i quan va ser un tros lluny, va exclamar ben alt per qui volgués sentir-la: «Ves, quina pèrdua de temps! Aquells raïms no deuen ser gens dolços. Psst! Són verds!» I tota presumida se'n va anar. Si la guineu hagués estat sencera, hauria reconegut que era massa petita o que era poc hàbil per arribar al raïm. No hauria dit que no era bo. De fet, és molt millor reconèixer els nostres defectes que no pas donar les culpes als altres. Des d'aquella feta, quan algú rebutja alguna cosa que voldria, tot dient que total ves no val la pena, es fa servir una expressió que diu: quan la guineu no les pot haver, diu que són verdes. Mireu que altiva que arriba a ser. Aquesta és una primera faula de guineus de les que va explicar Isop fa molts i molts anys. I ara us n'explicaré una altra que parla d'una guineu i aquest senyor d'aquí. Una guineu i un llenyataire. Diu que hi havia una vegada uns caçadors que ja feia unes quantes hores que eren al bosc perseguint una guineu que corria buscant refugi. En una clariana del bosc, la guineu es va acostar a la casa d'un llenyataire i li va demanar que li deixés amagar-s'hi. Ell li va dir que hi entrés i que l'esperés. Aquest és el llenyataire en qüestió. I de seguida hi van arribar aquest parell de caçadors que la perseguien i li van preguntar al llenyataire si havia vist alguna guineu. El llenyataire els va dir que no n'havia vist cap, però amb gestos els va indicar que la guineu era dins de casa. Mireu. Però resulta que els caçadors no van saber interpretar, no van saber captar els gestos que els feia el llenyataire
i se'n van anar, perquè ell en paraules els havia dit que no havia vist cap guineu. Quan els caçadors van ser fora, la bèstia, que havia sentit el llenyataire, però que a més per una escletxa de la finestra l'havia vist i havia interpretat els seus gestos, va marxar sense dir-li adéu. A l'home li va saber greu i li va retreure que se n'anés sense ni donar-li les gràcies, tot i haver-la salvada. Però la guineu, molt digna, li va contestar: «Te'n donaria les gràcies si els teus gestos haguessin estat tan sincers com les teves paraules». Ja sabeu que de les faules sempre se'n pot aprendre alguna cosa. I aquí, aquesta faula ens pot fer pensar que hem de ser sincers amb allò que diem i amb allò que fem. No pot ser que parlem d'una manera i fem el contrari, com el llenyataire.